El meu puny són nusos d'una soga, em sap molt greu. El teu cor, estret com el meu puny, un refugi que marca la fi. El meu braç és cranc que marxa enrere, amb sandàlies de taló i mitjons de llana. El teu pas pilota sense rumb damunt la duna. Quin rostre aplega el cel i la deriva. Boca sec i automàtic, el meu bes ja no repta amb la llengua ni és racó de res. El meu jaç és un matoll d'ortigues, et deixa nafra. De la teva piga, ara ja no vull saber-ho tot. Tocats i enfonsats, no ho saps encara.